Welcome to the first edition of Quatre Vents Awards from the Blanes Pavilion. Ladies and gentlemen, with us... Bienvenidos y bienvenidas a la primera edición de los premios Quatre Vents desde el pabellón de Blanes. Damas y caballeros, con todos ustedes... Benvinguts i benvingudes a la primera edició dels Premis Quatre Vents des del pavelló de Blanes. Senyores i senyors, amb tots vostès, Alba Joanola, Glòria Sánchez i David Montero. Hola, bon dia, moltes gràcies per ser aquí i benvinguts als primers premis Quatre Vents dedicats a la bachata i la zumba. Ei, para, què dius? Què vols dir, però jo m'he posat... No? Ah, val. Bueno, perdoneu, un error. Bon dia i benvinguts als primers premis Quatre Vents dedicats al cinema. Un any on hem pogut gaudir de moltes activitats a l'escola relacionades amb el cinema. Estem molt contents per ser els escollits per presentar aquesta gala tan especial. Donar les gràcies a en José, gràcies per obligar-nos, convidar-nos, tot un detall. Exacte, estem molt emocionats, estem aquí davant d'aquest públic, impressiona, oi? Una miqueta, Sí, però de moment s'estan portant millor que 25 nens dins d'una aula final de curs. Que dur al final de curs és una bogeria. Va, que ja se'n sumen les vacances i ja sabem que les vacances dels mestres... Aquest tema no el toquem. Aquest tema de les vacances no el toquem millor. Bé, les vacances dels mestres són les vacances dels mestres i no se'n parli més. Bé, això, el que deia, que estem aquí davant de 600 persones, segons la Guàrdia Urbana, 300, i segons en Paco, molta feina. Però almenys no hem de patir els nervis que deuen estar... Un aplaudiment per en Paco! Paco. Bé, però almenys no hem d'estar patint els nervis que deuen estar passant darrere l'escenari els nostres petits concursants. Allà darrere és Mordor, un altre espectacle totalment, un altre espectacle. Bueno, Bé, hi ha nervis, més nervis, però també moltes ganes d'ensenyar-vos tot el que hem preparat als balls, perquè la feina ben feta... com diria el mestre de música / frases fetes man / Aran, la feina ben feta no té fronteres ni té rival. Tu has dit, i estarem d'acord en què s'ho han currat, no? També l'Alícia, també. També. Escolteu, però i si no surt bé, què? Si no surt bé, bueno, mira bé, no? Mira, si no surt bé, citaré un famós filòsof contemporani anomenat Pocholo Martínez Mordiu, que deia: lo que pasa en la ciudad deportiva se queda en la ciudad deportiva. Doncs vinga, no ens enrotllem més i donem pas a aquest gran espectacle. Som-hi! Un fort aplaudiment! Això és un aplaudiment. Això no és un aplaudiment, eh? Que es noti que és l'espectacle més esperat de l'any. Que s'ensorri, això. Un fort aplaudiment. Ara! Bé, anem per feina. I els nominats a la millor pel·lícula de l'any 1977 són... Star Wars, episodi 4, 007, l'espia que em va estimar i Fiebre del sábado noche. Un moment, que encara no sabem els guanyadors. No se sap, això, eh? Un moment. And the winner is... Fiebre de sábado noche! Ara sí, un fort aplaudiment.
molt i molt bé, comencem forts, Serà difícil de superar això. Molt bé, nois. Molt bé. Perfecte, doncs continuem, no? Perquè suposo que quedaran més premis per ensenyar. Jo tinc un sobre aquí. Doncs això vol dir que alguna cosa més hi ha. Vinga, els nominats a la millor pel·lícula de l'any 1978 són Gris, Superman i l'Exprés de mitjanit. I la guanyadora és... Gris! Molt bé! Un fort aplaudiment per a aquests nens i nenes. Sandy? Tell me about it, stud. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying, it's electrifying. You better shape up, 'cause I need a man. My heart is set on you. You better shape up, you better understand. To my heart I must be true. Nothing left for me to do. You're the one that I want. Honey, the one that I want. Honey, the one that I want. The one I need. Oh yes indeed. If you feel with affection, you're too shy to convey. Meditate my direction. Feel your way. I better shape up, 'cause you need a I man. need a man who can keep me satisfied. I better shape up, but I'm gonna prove. That my faith is justified. Are you sure? 'Cause I'm sure down deep inside, you're the one that I want.
Més! Molt bé, aquests John Travolta i petites Olivia Newton-John. Molt bé. Saludeu al públic. Molt bé. Ho heu fet genial, nois? Us felicitem. Ho heu fet super bé. Bé, per presentar el següent premi tenim una trucada d'un convidat molt especial. Des de les Illes Canàries, Marcos Marrero, oa oa! No aplaudiu que ja us sentes darrere el telèfon. Un moment, és que van una hora abans. A veure, Marcos, des de les Canàries. Y ahora sí, por fin ha llegado uno de los momentos más esperados de todo el día. La nominación a la mejor película de 1980. Las candidatas a recibir este premio son Fama, El Resplandor y Todo lo Salvaje. Y como no, para realizar los cálculos precisos vamos a tener que tirar de nuestras regletas. Un momento que voy a ir a cogerla. La calculadora. La regla, el tangram, el geoplano. Y con todos estos materiales vamos a realizar el cálculo más preciso posible. Un momentito. 7, 4 más 5, diagonal, al cuadrado, multiplico, 50%. ¡Ya lo tengo! ¡Claro que sí! La ganadora a la mejor película de 1980 es... ¡Fama! ¡Sí, señor! Muy bien, felicidades a todos. Fama es la ganadora de la mejor película de 1980. Este evento ha sido patrocinado por Matemáticas OAOA. Muchas gracias, Marcos.
Genial! Ens heu deixat impressionats. Molt bé. Molt bé aquests nens i nenes de primer, Es nota que teniu unes tutores molt guais. Molt bé, saludeu al públic, va! Molt bé! Vale, continuem. Els nominats a la millor pel·lícula de l'any 1984 són Terminator, Cazafantasmas i Karate Kid. I la guanyadora és... Cazafantasma! Molt bé! Something strange in the neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. You seeing things running through your head. Who can you call? Ghostbusters! An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? Ghostbusters! Genial! Aquests petits de la casa no deixen de sorprendre'ns. Uau! Aplaudiment. Més fort!
bé, continuem amb l'espectacle. Els nominats a la millor pel·lícula de l'any 2001 són El Senyor dels Anells, Moulin Rouge i Harry Potter. I la guanyadora és... Harry Potter. T'has equivocat, Perdó, és que si s'equivoquen els Oscars, nosaltres també ens podem equivocar un moment. Vale. I la guanyadora és Moulin Rouge. Ara sí. Because we can, because we can, yes we can. and I am a material girl. There may come a time when a lass needs a lawyer, But diamonds are a girl's best friend. there may come a time when a hard-boiled employer thinks you're Oh, nice. but get that ice or else no dice. He's your guy when stocks are high, but beware when they start to descend. Diamonds are a girl's best. Diamonds are a girl's best. Diamonds are a girl's best. 'Cause that's when those louses go back to their spouses. Diamonds are a rock. Diamonds are a girl's best friend. Uau! Molt bé! Quina energia que despreneu. Uf, qui pogués fer aquestes voltaretes! Continuem, que això no pari. Els nominats a la millor pel·lícula de l'any 2008 són... El cavaller fosc, Indiana Jones i el temple de la calavera i Mamma Mia. I la guanyadora amb música en directe és... Mamma Mia! Vamos!
por qué tu dolor hoy me encadena. En tus ojos hay una sombra de gran pena. No quisiera verte así, aunque quieras disimularlo. Si es que tan triste estás, ¿para qué quieres callarlo? Chiquitita, dímelo tú. En mi hombro aquí llorando. Cuenta conmigo ya para así seguir andando. Tan segura te conocí y ahora tú a la quebrada. Déjame la regla, que la quiero ver curada. Chiquitita, sabes muy bien que las penas vienen y van y desaparecen. Otra vez vas a bailar y serás feliz como flores que florecen. Chiquitita, no hay que llorar, las estrellas brillan por ti allá en lo alto. Quiero verte sonreír para compartir tu alegría, chiquitita. Otra vez quiero compartir tu alegría, chiquitita. Harry? Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Let's have a broken hearted, since the day we parted. Why, did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I should not have let you. Money, always sunny in a rich man's world. Oh, all the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. It's a rich man's world.
en directe. Bueno, Mamma mia! Vaya festival! Vale, seguim. Els nominats a la millor pel·lícula de l'any 2009 són Slumdog Millionaire, Avatar i Up. I la guanyadora és... Slumdog Millionaire! Molt bé, un fort aplaudiment! आजा आजा जिंद शामी आने के तले आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले जय हो जय हो आजा आजा जिंद शामी आने के तले आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले जय हो जय हो नच कोयलों पे रात बिताई है अखियों की नींद मैंने भूखों से उड़ा दी गिन गिन तारे मैंने उंगली जलाई है आजा आजा जिंदे शामी आने के तले आजा सारी वाले नीले आसमान के तले जय हो शुक्रिया जय हो गाने दे जय हो गाने दे जय हो Ole, mi niño! Bé, per presentar el següent premi tenim una convidada molt i molt especial. Bé, nosaltres som novells en això de presentar, però ella ja té uns galons i és la nostra mentora, és la jefa d'això. Des de Blanes City, Dolors Iglesias! Molt bé, un fort aplaudiment! Moltes gràcies, companys. En primer lloc, vull agrair a l'escola que m'ha donat l'oportunitat de ser una vegada més amb tots vosaltres. Aquí veig cares molt conegudes i molt estimades. Gràcies a tots.
i per compartir un dia tan especial. Em fa moltíssima il·lusió. M'han demanat que presenti una pel·lícula i a sobre doncs m'encanta perquè el cinema és un art que sempre a mi m'ha agradat. Bé, sense més preàmbuls, no us vull cansar perquè esteu ja esperant qui és el guanyador. Us diré que els nominats a la millor pel·lícula de l'any 2018 són Els Increïbles 2, Jurassic World, El regne caigut i Bohemian Rhapsody. I el guanyador és... Bohemian Rhapsody! Gràcies, Dolors. Gràcies, Dolors. Caram, que canyeros, molt i molt bé. Podeu continuar aplaudint, va, vamos! Animem-los una mica, va. Molt bé.
Bé, doncs sembla que ja hem arribat al final, no? Bueno, a veure, un moment. No, encara no? Espera, no trobeu a faltar alguna cosa? Ai, ens hem saltat un any, el 2006. Ai, Ja anava tot massa bé. És que ja ens hem vingut amunt. Cert, els nominats a la millor pel·lícula de l'any 2006 són High School Musical, Cars i Pirates del Caribe. I la guanyadora és... High School Musical! Celebration, I finally figured out, that all our dreams have no limitations. That's what it's all about. Come on now. Everyone is special in their own way. We make each other strong. We're not the same, we're different in a good way. Together's where we belong. We're all in this together. Once we know that we're all stars, and we see that we're all in this together. And it shows when we stand hand in hand, make our dreams come true. Everybody now, together, everyone. Together, come on, let's have some fun. Together, we're there for each other every time. Together, come on, let's do this right. We're all here and speaking out with one voice. We're gonna rock the house. Yeah. The party's on. Now everybody make some noise. Scream and shout. We were right because we stuck together. Champions won it all. We're all in this together. Once we know that we're all stars, and we see that we're all in this together. And it shows when we stand hand in hand, make our dreams come true. All in this together. When we reach, we can fly, no inside, we can make it. We're all in this together. Once we sing, there's a chance that we have, and we take it. Wild cats everywhere, wave your hands up in the air. That's the way we do it. Let's get to it. Come on, everyone. Bravo! Molt bé! Genial, nois i noies? Marxareu deixant petjada, Vinga, va, més fort aquest aplaudiment, l'últim pall. Bé, sento dir-ho, però això està arribant a la recta final ja, Donarem pas a la molt honorable, Excel·lentíssima, Extraordinària, meravellosa, fabulosa, fantàstica, directora de l'Acadèmia, Ascensió Campayo! Un fort aplaudiment pels presentadors! Bueno, quina manera de fer la pilota. Jo crec que aquests mestres el que volen és tornar l'any que ve a estar a l'escola. Ojalà hi sigui així. Ha arribat el moment d'acomiadar aquest espectacle
espero que hagueu gaudit molt de l'espectacle que entre tots hem preparat per tots vosaltres i realment aquests petits i grans artistes que tenim a darrere es mereixen un Òscar dels grans. El que sí que penso que els hi podem donar avui és un fort aplaudiment. Un fort aplaudiment per tots ells. Arrapeu-vos a tots, que som molts i si no, no hi cabem. Aquest aplaudiment, que continuï, que n'hi ha molts per sortir. Molt bé, ara que els tenim tots aquí, ara sí que us demano un fort aplaudiment per tots ells. Perdó, faltaven els de segon, que no els havia vist. Encara no estaven tots, és que som molts. Allà hi ha molt espai, sisplau. Rocío, correu tots aquells nens cap allà, els mestres quedeu-vos a darrere, els nens a davant. Ara sí que els tenim tots. Ah, no, falta P3. Encara falta P3. L'any que ve haurem de demanar un pavelló més gran. Ara sí que els tenim tots. Ara sí que us demano aquell fort aplaudiment.
Bueno, tots no. Ens falten uns. Ens falten potser els que es mereixen l'Òscar més gran de tots avui. Ens falten els nostres alumnes de sisè que avui deixaran l'escola. Molts d'ells els tenim des de P3 i a tots, tant amb ells com a nosaltres, ens fa una coseta a l'estómac aquest dia d'avui al matí i d'avui a la tarda que fem el seu comiat. Per tant, us demano un aplaudiment ben fort per als alumnes de sisè. Ara que els tenim aquí davant, a tots, ara sí, demano un fort aplaudiment per ells i desitgem que tingueu molta sort i que us vagi molt bé en aquesta nova etapa que comenceu a l'institut. Però recordeu venir-nos a veure de tant en tant, vale? Sí. També vull demanar un fort aplaudiment per tots els mestres, tutors, especialistes i mestres de l'escola per el gran esforç que han fet. I ara, tothom a ballar!